que us coneix la clàusula i que han generat un precedent. Sobre el tema de les aliances, que no he fet menció, jo penso que encara és aviat per parlar d'aliances o no. Penso que les candidatures que hem entrat a la institució són un exemple que es pot treballar, que es pot intentar, que es pot crear una unitat i que es pot treballar plegades. Tenim objectius similars. No ens tanquem a tornar a fer aquest procés que es va fer el 2015 de parlar en diferents espais, de posar en comú codis ètics, de posar en comú maneres d'organitzar-nos, sobretot que és molt important perquè es diu que això no és parlar de política, això sí és parlar de política, un codi ètic garantitza la no professionalització de la política, una limitació de mandat, perquè tinguem molt clar quin és el nostre objectiu, per què hem vingut i sobretot el 2019 no sabem què es farà, nosaltres tenim una limitació de mandats, el 2019 una votació, vindrà una nova generació i tornarem a les nostres feines. Però aquests projectes s'han de consolidar i sobretot en el tema del feminisme és molt important que les dones que hem entrat tinguem un relleu, que continuem lluitant per caracteritzar l'administració i seguir endavant. I jo no m'allargo més. Jo crec que no ho he dit tot, però no sé què quedarà. A veure, quina ha estat l'evolució i com ens ha afectat la vida institucional? Jo crec que totes, tant les que estem a la institució com les persones que estan a l'organització, hem madurat aquests 2 anys. Ja ho hem comentat abans, no? Hem entrat en un món que desconeixíem, que qualsevol cosa era totalment desconeguda, que funciona totalment diferent que qualsevol empresa privada que hem pogut treballar, que té uns mecanismes propis i, per tant, la gent que s'ha quedat a la gent que està a l'organització i que no està a la institució, aquí hi ha d'haver un traspàs d'informació. I com fem aquest traspàs d'informació, com expliquem tot el que hem anat aprenent aquests 2 anys, també és important i també és el que hem anat fent aquests 2 anys. Nosaltres jo crec que estem en un punt en què la pota institucional ja deixa de tenir aquell pes, ja deixa d'arrastrar tant a la institució, ja hem fet els grans debats, ara, igual que vosaltres dèieu, recollim els fruits, nosaltres ja tenim les coses engegades, també pels tempos que porta l'administració, i en canvi l'organització ja està pensant en aquestes potes al carrer, no tant emmirallant-se en què està fent cada regidor a cada moment i quina decisió pren. Llavors, com ens ha afectat la vida institucional? No tenim vida, és així, i aquí haurem de fer alguna cosa perquè jo sempre dic que estem enviant gent a matxacar-se, i això és un problema. Aquí algú prendrà mal, si és que no l'han après ja, i per tant això, jo vaig fer com el company, en el meu cas particular, va arribar un moment, després del primer any i mig, en què vaig dir no arribaré als 4 anys, per tant, algú de fer, jo personalment, algú de fer, algun límit de posar entre quantes hores li dedico a això i la meva vida personal, tot s'ha de dir que la ciutat continuarà allà, des que ho estic fent. Com ho hem gestionat, com ens afecta la vida, la gestiona cadascú al seu. És un debat que jo reclamo molt a la meva organització. Parlem sobre això, parlem en col·lectiu, que no cadascú es busqui els seus mecanismes propis de com gestionar el que està vivint. Hi ha molta gestió emocional també, per part de les expectatives que es van col·locar per part del tothom a l'inici, què s'esperava un cop vam veure que s'havia aconseguit l'alcaldia, què s'esperava que passés, hem de parlar sobre això. Què s'esperava que passés, com se sent la gent frustrada o en quin moment se senten frustrada els que estan allà dins i veuen que hi ha coses que no es poden fer o que costen molt o que algunes que malauradament no es podran fer i com expliques això a la resta de l'organització i sobretot a la resta de la ciutadania.
Respecte a les prioritats, la nostra prioritat és eixamplar l'espai de Guanyem, com ha dit el company. No tenim cap mena d'intenció de sostenir una marca, sinó més enllà del projecte en si. Hem d'eixamplar aquest espai, hem de fer que més gent se senti implicada i nosaltres ho volem fer, sobretot en aquest procés de definir aquest model de ciutat que vagi més enllà d'aquest cicle. També ho ha dit la companya, no tenen els partits tradicionals, no tenen cap model de ciutat. És que no hi ha plans, no hi ha res, és anar fent a mesura que ens anaven sortint les coses. Llavors és com, anem a construir entre totes quina ciutat volem, com ho volem, què fem primer, què queda per fer segon, que aquest també és un debat. Quan tu poses prioritats, el que estàs fent és dir això ho relego, això queda per segon pla. I això com ho viu la gent també és complex de gestionar. Estem nosaltres en el nostre cas una campanya antirumors que comencem ara, precisament per combatre tot aquest discurs xenòfob racista que pretén continuar instaurant a la ciutat, que pretenen dividir la ciutadania, que és constant. Doncs aquí nosaltres com a mínim a Badalona aquest és un tema clau i per tant també és una de les nostres prioritats estratègiques dels propers 2 anys. I en el nostre cas també, a part d'aquest tema, l'oposició ens ataca amb la mala gestió, estan intentant instaurar aquest discurs de que són els hippies, amb molt bones idees i que xulos, però no saben gestionar perquè aquesta maquinària també és el que dèiem, li costa a vegades, li costa fer canvis, entrar en les pors, això no ho he fet mai. I llavors també aquí tenim un tema de comunicació, comunicar més i millor el que fem. A vegades tinc la sensació que estem fent 100 coses i només estem comunicant 10 i no ens acabem de comunicar bé. Reptes i estendre la lluita municipalista. Com gestionem el tema de participació lligat a aquesta feminització que no és només de les polítiques, sinó de com fem política. O sigui, no és només anem a fer polítiques d'igualtat, que siguin transversals, no és només això. Jo crec que en les nostres candidatures, que entenc que totes deuen haver anat igual, vam visibilitzar les dones, vam fer el primer pas, vam crear òrgans paritaris, vam crear llistes cremalleres, però estem en un punt en què les dones tenim una triple militància dintre l'organització, perquè com que no són prous, doncs estàs a 3 òrgans alhora. Però no es canvia la manera de funcionar. I jo crec que, tu ho has dit, les dones hem vingut aquí no estan només físicament, hem vingut a dir això, així, no. I per què aquest tema no és prioritari? Perquè qui marca quins temes es tracten primer a l'organització? Perquè això és posar prioritats. Qui marca quan i quan duren les assemblees, quantes reunions a la setmana, què es valora dins de l'organització, el bon militant, i ho dic en masculí, qui és el bon militant entre les nostres organitzacions? A qui se l'aplaudeix, a qui se li valora? Que li dedica 50.000 hores a estar en 4 comissions? Hem de pensar sobre això. Després, en altra part, no només el tema de la perspectiva de gènere, la inclusió d'altres diversitats. En el nostre cas, tenim una figura molt potent, molt pública, que és la Fàtima Dalep, que ens permet arribar i que ens permet, i sempre ho diem, Fàtima, tu tens una visió que nosaltres no podem tenir. Per més que m'esforci, jo no sé, les discriminacions que tu pateixes, no sé com viu i què viu cada dia aquella part de la nostra població, que també és ciutadania. Per tant, ens falta incloure, almenys en el nostre cas, però dedueixo que deu ser també bastant incloure gent d'altres orígens, d'altres cultures, d'altres diversitats. O sigui, potser els mecanismes que tenim no són prou transparents o no són prou amables per ells o no se senten interpel·lades al costat de les nostres organitzacions. Això és un punt important, perquè clar, estem deixant fora una part de la ciutadania. També reptes, vam crear un codi ètic molt maco, però que no sé jo si després dels 2 anys és realista en segons quins aspectes. I per tant aquí potser s'ha de fer una revisió, potser hi ha coses que s'han de detallar més, perquè a vegades hi ha hagut conflictes d'interpretació de com s'entenia aquell codi ètic o com no, perquè passa una mica com el programa a vegades, no? Hi ha una frase genèrica, d'això com es tradueix. I a nivell d'aliances, a mi em costa també pensar ara mateix en quines aliances farem, anem a pensar en aquesta situació
a construir aquest model. Anem a veure també què passarà a la tardor, no ho hem dit, però tot això nosaltres també ho tenim molt present, no? Anem a veure quins canvis, 2 anys, mare meva, jo que vinc de 15M, per mi 4 anys van ser un canvi radical a la meva vida, a partir de 2 anys pot passar de tot, anem pas a pas i ja anirem veient. Bueno, per començar, i un altre cop he anat tatxant coses que ja hem anat dient, està bé. Hem de ser acollidores amb la gent que convidem.